Hola, aquest és el vídeo corresponent al primer objectiu dels LEDs seqüencials primera part. Com veieu hi ha un munt de cables, d'acord? Però són exactament iguals, és a dir, són clonats, és a dir, cada LED té la mateixa connexió, aquí ho podeu veure, amb cable groc, cable verd, taronja, marró, lila, etc. I la part negativa, la pota curta, va amb aquests cables negres, d'acord? Fins a la banda del darrere on hi ha el negatiu comú. Fixeu-vos que tots els cables negres van a parar al mateix lloc. Aquí teniu la resistència de 220 i ara posarem en marxa perquè veieu com queda el LED aquest dels intermitents. Veieu? Molt bé. Què passa? Fixeu-vos que funciona més o menys igual, però l'últim LED, aquest d'aquí, amb prou feines s'il·lumina. Ni tan sols una miqueta. Per què passa això? Doncs perquè tots els LEDs hi ha un moment que s'encenen tots de cop, i aquest últim no li arriba prou corrent perquè representa que els altres se mengen el corrent que els hi arriba. Val? Bé, què s'ha de fer? Doncs simplement jo aquí tinc preparada una altra resistència, aquí la teniu, marcada, així no fa falta aprendre's els colors dels codis de la resistència, una de 10 ohms. Potser amb una de 50 aniria millor, però no en tinc, per tant la provarem. Fixeu-vos, quan jo posi, com canvia la il·luminació, evidentment, i com si arriba el corrent a l'últim. I ara sí tenim fixeu-vos així, un intermitent, d'acord, com els que porten alguns dels cotxes. D'acord? Podeu graduar la velocitat canviant el temps d'espera entre un LED i l'altre.